Aquí en els jardins del laberint ens trobem amb una gran biodiversitat molt important. Per exemple, aquí tenim un teix, és una espècie protegida i en perill d'extinció a casa nostra, a Catalunya, i en canvi el parc del laberint té uns quants teixos molt ben conservats i molt desenvolupats. A més, d'aquest arbre se n'extreu el taxol, un dels principis actius més importants pels tractaments del càncer. Aquesta és només una mostra de la gran diversitat de flora i fauna que hi ha al parc del laberint d'Horta. És un tòtil. Un capgròs de tòtil. Quan surt de l'aigua ja no torna mai més a l'aigua. És un amfibi estrany en aquest sentit, no? Perquè surt la femella i no torna a l'aigua. És el mascle el que torna per depositar els ous que carrega a sobre, quan són fecundats per el mascle, els agafa, se'ls carrega a l'esquena i l'emporta. La proximitat a Collserola facilita la pervivència d'aquest ecosistema integrat a la ciutat. Hi ha una estructura, uns hàbitats molt rics i, per tant, tota la fauna que viu a Collserola, totes les llavors de Collserola, tothom, totes les espècies, poden venir cap aquí i trobar el seu espai. En un ambient ben conservat, humit, perquè hi ha moltes basses, per tant, es donen cita des d'amfibis, com la salamandra, el tòtil, la granota, rèptils, serps, serps d'aigua i ocells de molts tipus. Per promoure aquesta biodiversitat, el Parc del Laberint i també els Jardins de la Tamarita s'han integrat en la xarxa de refugis de flora i fauna d'una ONG catalana que aposta per la conservació de la natura urbana. La Fundació World Nature, en aquest cas, el que fa és ajudar l'Ajuntament de Barcelona a donar valor, a visibilitzar aquesta gran tasca que ja estem fent de conservació de la fauna i la flora autòctones de casa nostra. Un parc que tot sovint rep nous inquilins, com és el cas d'aquest eriçó que ve directament des d'Itàlia. La manxa negra, nera, és a la punta. Una flora i fauna que formen un gran patrimoni natural molt a prop de casa.